Benvinguts un dia més al programa El Camp a Casa. Avui estem al plató de Borriana Televisió perquè volem fer un programa especial en referència a les concentracions que se van fer el dia 18 del mes de desembre. Ja estem en l'any 2019. Doncs bé, fa 4 dies, però de l'any passat, van fer aquelles manifestacions, aquelles concentracions, i avui venim a reflexionar sobre elles i ens preguntem allò, i ara què? Així és que es proposem un ratet d'anàlisi sobre la nostra citricultura, la dificultosa citricultura en aquest moment, i si estan convençuts de que així deuen de permanèixer i col·laborar en que això canvi, doncs, per què no, ens acompanyen. Arrenquem! Bé, doncs hem arrencat i es presenta primer que res a la taula que tenim de convidats en el programa El Camp a Casa i, com no, estem parlant de persones de la plataforma, perquè avui, com hem dit, anem a parlar sobre la citricultura de la nostra comarca, sobre la citricultura dels valencians, dels espanyols i la dificultat que estem tenint. Contem amb nosaltres en César Estanyol, vostès ja el coneixen, regidor d'Agricultura de Nules i portaveu de la plataforma. Bona nit, César. Bona nit a tots. També vostès coneixen, perquè són tots ja habituals, el secretari general de la Unió de Llauradors, Carles Peris, també de la plataforma, membre de la plataforma. Bona nit. Bona nit. I també a José Vicente Guinot, president de FEPAC, també membre de la plataforma. José Vicente, bona nit. Bona nit. I feliç any nou a tots. Feliç any, molt ben dit. Feliç any als tres i feliç any a vostès, que és la primera vegada que ens veiem en el 2019. Pareix mentira, però ja estem ahí. Anem a parlar sobre algo que ens pareix important. I ara què? Hi ha molta gent que després d'aquestes concentracions, i això per què? I què hem aclarit ahir? I això per què? I ara què? Bueno, doncs anem a intentar desmenuzar el i ara què. A mi, antes que res, m'agradaria, per lo menos, poder-los explicar que per a aquestes concentracions vam rebre, per una banda, el suport, el recolzament del Fòrum de Productors Agrícoles d'Algemesí, en els quals ens diuen que la unió fa la força i que se sumaven a la concentració. Ells feia uns dies que havien estat fent una manifestació i aquest dia van voler estar amb nosaltres. També vam rebre una carta a petició de la mateixa plataforma, una carta de la Federació de Cooperatives recolzant les concentracions del dia 18 i ficant-se en el nostre lloc al respecte. I també el Círcul Fruiter de Borriana va voler també recolzar l'acte i que ho sapiguin els seus socis i fer-ho saber a la societat. D'una manera ràpida m'agradaria, per una banda, dir que tenim en els periòdics se'n van publicar diversos articles, entre ells cal destacar el de l'alcalde de Nules, en el que deixava clar quina era la circumstància que estàvem passant. Van intervindre en els diaris tant el president de FEPAC com el secretari de la Unió de Llauradors. El Levante, el dia 3 perdonen vostès si trobe, el dia 16 de desembre va dir la peor campanya de cítricos en 25 anys i parlaven de que les organitzacions agràries, regants, cooperatives i exportadors que integren la plataforma se manifestaran el dimarts en 15 municipis, bueno, al final van ser 30. Dir-los també un altre anunci d'Apunt que deia que els llauradors es manifestaran en 27 municipis contra l'entrada de la taronja de Sud-àfrica. També comptàvem en que el periòdic Mediterráneo es feia eco de la notícia y día el campo clama en toda la provincia por la crisis de los cítricos. Un total de 19 municipios de la provincia se acogen a manifiesto de apoyo a los citricultores. També va parlar del tema el periòdic.com i dient que Vila-real declara su apoyo a la plataforma per la dignitat del llaurador. També el periòdic.com de Borriana se moviliza para exigir mejoras en el sector citrícola. Tenim també en Castelló Diari, el periòdic digital, que deia concentración en Almassora por la defensa de la producción citrícola. El Levante també traía el día 18 la protesta del campo arraiga. Los agricultores protagonizan una segunda movilización en Algemesí en menos de una semana en defensa de la citricultura tras su adhesión a la plataforma por la dignitat del llaurador. No tenemos que parar, dient ells.
En Levante también, el día 9 de diciembre, los cítricos de Castellón impulsan un movimiento histórico para evitar su ruina. Miles de agricultores se concentran en 19 municipios de la provincia contra el acuerdo entre la Unión Europea y Sudáfrica. Más de 2.000 personas protestan en Nules y algunos ayuntamientos arrían la bandera de la Unión Europea para expresar su malestar. También saforguia.com parlava de que la comarca de la Safor clama en defensa de la citricultura valenciana. Varios municipios se unieron ayer por la tarde a las concentraciones en la puerta de los ayuntamientos convocadas por la Plataforma per la Dignitat del Llaurador. Reclaman, entre otras medidas, la supresión del Tratado Comercial Europeo con Sudáfrica para salvar una campaña ruinosa. I diu-los també que, bueno, ja ho van dir en un altre programa, però resulta que en Almería també diuen que Asaja Almería traslada su preocupación por la mala situación de la campaña de cítricos. En això volen dir que no sols eren moratos els que estaven preocupats i patint, sinó que molts més. De fet, se va sumar també a la protesta l'Ajuntament d'Alcanar, el poble d'Alcanar, perquè al fi i al cap són citricultors i van patir el mateix que nosaltres. M'agradaria sobretot destacar una publicació del dia 14 de desembre del Mediterráneo, periódico Mediterráneo, que decía que 17 municipios de Castellón se movilizan para frenar la entrada de cítricos de Sudáfrica. I vull fer una reflexió al respecte d'esta publicació, perquè la veritat és que dona goig el poder-la veure, perquè n'hi ha una sèrie de declaracions boníssimes que ens pareixen molt interessants, per almenys a mi, que diu, el PP, per exemple, diu, solicitan un plan de emergencia. El PP presentó en el Congreso una iniciativa para el Gobierno central adopte medidas excepcionales ante las situaciones extraordinarias del campo valenciano y desarrolle un plan estratégico de emergencia para el sector citrícola que garantice su supervivencia ambiental y económica y en el que participen todos los agentes implicados. El PSPB exigen cambiar el tratado comercial. La Ejecutiva Provincial del PSPB aprobó una resolución en la que solicita la modificación del acuerdo de asociación económica firmado por la Unión Europea y 6 países de África Meridional, entre los que se encuentra Sudáfrica, según la Secretaría de Organización Estíbaliz Pérez. Este tratado debe ser compatible con la viabilidad del campo provincial. FEPAC Asaja parlava de concentración en la Consellería y FEPAC Asaja y la Unión de Pequeños Agricultores UPA se concentraron hoy a partir de las 11 horas ante las puertas de la Consellería de Agricultura para exigir soluciones a la dura crisis en precios que está caracterizando la actual campaña citrícola. Los convocantes intentaron entrevistarse con la consellera Elena Cebrián. La Unión lamentan la falta de apoyo estatal. La Unión Llauradors muestra su decepción por la nula respuesta obtenida tras realizar a través de la Unión de Uniones una llamada a otras organizaciones agrarias de toda España para reclamar conjuntamente medidas para paliar la crisis del sector. La Unión considera lamentable la actitud de algunas organizaciones a las que acusa de pasotismo. I me quede també en tres valoracions de 3 regidors. Diu Omar Braina, edil de Agricultura de Castellón. Se trata de un sector decisivo que debe tener el apoyo de todos los gobiernos municipales. José Benlloch, alcalde de Villarreal. Es clave que la sociedad conozca los problemas del campo de la mano de los propios productores. Y Vicent Granell, concejal de Burriana. La fruta de Sudáfrica ahoga a los productores y hace que los cítricos se queden en el árbol. La veritat és que, per almenys, una satisfacció sí que tenim des de la plataforma, i és que hem aconseguit mobilitzar. Creiem que n'hi ha moltíssims més que estan mobilitzant, però no en l'ímpetu que ho ha fet tot l'equip de la plataforma. I pareix que les coses se manegen. Però, sobretot, després de les manifestacions del PSPB, no vull deixar-me a Compromís, perquè Compromís, encara que no està així en els diaris, sí que sabem, tant de Joan Baldoví com de Jordi Sebastià, que els dos han estat, en el cas de Baldoví, interpel·lant al president del govern i en el cas de Sebastià en el Parlament Europeu. És a dir, tenim a tots els polítics valencians en peu de guerra dient que tenim raó i que alguna cosa tenim que fer. A mi m'agradaria, primer que res, una primera valoració per part vostra, perquè crec que tots estem en unanimitat, els valencians, de que això no pot continuar així. Com ho valorem, això? Comencem per tu, César. Bé, doncs hem aconseguit el primer pas. El primer pas que és important, que és el fer-nos visibles. O sigui, la ciutadania té un problema, tenim un problema gran en la nostra província, tenim un problema gran en tota la comunitat valenciana i és un problema que pareixia que estava oblidat per tots i l'han fet visible. I per fer-lo visible hem tingut que eixir al carrer perquè hem anat a les institucions, ens hem fet present en Brussel·les, hem anat al Ministeri, hem anat a la Conselleria i han passat temps, setmanes, mesos, anys
i no hem aconseguit realment res que puga influir en que el sector millori la seva situació. I donat la catàstrofe que tenim en aquesta campanya, hem decidit eixir al carrer. I aquest eixir al carrer s'han fet fer visibles. Jo penso que tenim que estar contents d'aquest primer pas, des del punt de vista de la quantitat de pobles que han eixit, la repercussió mediàtica, que és important, la repercussió política, perquè hem aconseguit, per un costat, sensibilitzar els mitjans de comunicació que vegin que existeix el problema i que s'alineen en aquest problema. Això és un primer pas i molt important. I hem aconseguit també alinear a tots els partits polítics. Això sí que és difícil. Això sí que és una utopia i així pareix que estiguem tots d'acord. Jo llanço també un crit a tots aquests partits polítics. N'hi ha que tenen responsabilitat, n'hi ha que n'han tingut. Si tan fàcil és, si estem tots d'acord, si els polítics de base, els que estem així vivint la problemàtica, sabem quina és la problemàtica, n'hi ha que traslladar-la als que tenim per dalt, i cada un, en la medida de les seves possibilitats, als seus polítics que tinga de dalt, ja que tant ens necessiten a nosaltres per a poder crear els partits i per a poder governar a nivell de Comunitat Valenciana, a nivell de l'Estat, a nivell d'Europa, perquè enguany damunt són eleccions i tindrem eleccions en totes les institucions, ara ens tindran que escoltar a nosaltres també, a la gent de base, i estem d'acord tots els partits polítics, tindran que tindre d'acord ells també i estar del nostre costat. Pareix molt paradògic que efectivament estan tots d'acord, que veiem que el moviment ha sigut multitudinari en totes les poblacions, pareix paradògic que dies després la mateixa ministra d'Economia diguera que entenia que la problemàtica no era tan gran en el nostre sector i que el mateix ministre d'Agricultura diguera que som una zona exportadora i que vivim millor del que realment estem transmitint. Segueix dient el mateix. Si estan en un error, els tindrem que treure de l'error. Nosaltres, després d'aquestes concentracions que han fet, hem demanat, per mig de la plataforma, que ens atenga per a fer arribar aquestes reivindicacions el ministre d'Agricultura. De moment no hem tingut contestació. Avui mateix hem enviat per a que ens reba el president de la Generalitat a la plataforma, també per a transmetre-li a veure en què creu ell que pot ajudar realment al citricultor de base. Veurem també què ens contesta i, clar, la veritat és que la resposta que ha hagut de la part dels que tenen realment responsabilitats no ha sigut la que s'esperava d'una gent que té que estar al costat de la ciutadania. I nosaltres ens veurem obligats, de fet ja se va acordar l'altre dia en l'assemblea de la plataforma el seguir fent noves mobilitzacions, que a més seran de forma immediata i que tindrem que d'alguna forma eixir tots al carrer, manifestar-nos d'una forma diferent a la que ens han fet fins ara, perquè realment que no siga això simplement una mostra de que estem mal, sinó que damunt arribi el missatge clar al que té la responsabilitat política d'això, poder fer alguna cosa per solucionar-ho, perquè realment ells també entenguen que el problema és gran i que el tenen que solucionar ells. Evidentment, jo crec que ens ficarem pront d'acord, perquè alguns ens diuen que aquest tipus de debats són un poc avorrits, però que estem alineats. Però bé, Carles, la teva reflexió al respecte de lo que havia preguntat, per favor. I en principi voldria agrair a la gent que va eixir l'altre dia a les concentracions i sobretot a aquella gent que no està implicada directament en el sector i pense que és d'agrair que al final hagin aconseguit a través de la plataforma i dels moviments que han fet els ajuntaments, que molta gent que potser està en un altre sector va eixir al carrer i això sempre n'hi ha que agrair-ho. Pense que és positiva, les concentracions que s'han fet són positives. Una, perquè hem estat en tots els mitjans de comunicació provincials a nivell autonòmic i també a nivell nacional. Per tant, han tingut certa repercussió i al final això només fa que mostrar que és molt important al final quan hi ha una realitat i hi ha un problema eixir i expressar-lo al carrer d'una forma o d'una altra. Pense que al final també ha servit per estar en l'agenda política.
clar i és evident que avui per avui, almenys en l'agenda política valenciana, estem i en un calat molt important. Han hagut anuncis importants els últims dies per part de Conselleria i del Consell que han adoptat unes mesures que el sector ha traslladat al govern valencià. Per tant, vol dir que tot el moviment que s'ha fet en tots els sentits, des de la plataforma, a nivell d'organitzacions agràries i a nivell de sector en general, ha sigut molt positiu perquè ha hagut un moviment clar dels partits polítics valencians que han respaldat ja d'una forma firme les nostres propostes. Com bé dia César, esperem que aquestes propostes que ara estan damunt de la taula i que ells han adoptat, al final siguin una realitat. Però pense que no hem de ser conformistes, hem de seguir treballant i intentar tornar a eixir al carrer d'una forma més contundent encara, amb més gent, intentar sumar a tots els municipis de la Comunitat Valenciana. Conforme bé tu has dit, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies se va sumar a la plataforma també, no va tindre temps va ser una suma a nivell institucional, no va tindre temps aquests municipis que van recibir aquesta notificació per part de la Federació de poder organitzar-se. Esperem que esta vegada puguem avisar a la Federació en temps i forma i que a través de la Federació s'avisen a tots els municipis i encara estendre este foco que n'hi ha en Castelló a la part de València més encara que van haver municipis que ens van apoyar i a plegar també a Alacant perquè al final és un problema de tota la comunitat i per tant jo penso que aquesta és la línia que tenim que seguir, ser constants i treballar perquè al final este missatge que avui per avui ha calat en la societat valenciana l'hem de fer a plegar a Madrid i hem de fer que el ministre i el govern ho agarre com una cosa d'estat. La interlocució i el poder que té el ministre de negociació en Brussel·les és molt més elevat que el que puguem tindre qualsevol de nosaltres. Per tant, la missió és de poder fer que el ministre ho agarre de forma seriosa i entre en l'agenda ministerial totes les propostes que estan dites per activa i per passiva per part del sector, que després, si voleu, les reparem. José Vicente. Bueno, per la meva part, jo crec que, perdoneu-me, però és que estic algo constipat. Crec que ho heu comentat tot. Sí que dir-vos que, encara que és evident que jo estic molt content dels resultats que s'han aconseguit, han aconseguit moltíssima visibilitat, han aconseguit que n'hi hagi molta gent que s'estiga preocupada per un tema que passava completament desapercibit. Encara així, crec que ens queda molt de treball per fer. No ens pensem que en aquests moments tota la societat valenciana coneix el nostre problema, ho coneix una part, però falta molt de treball de conscienciació. I per altra part, sí que tinc que dir-vos que efectivament tenim que ser optimistes i tenim que ser positius en quant a la reacció que hem aconseguit per part de les administracions locals, autonòmiques, etc., però que encara són unes reaccions xicotetes. És un primer pas en aquest procés. No fa falta recordar-vos, crec que tots els que estem a la taula ho coneixem i tot el que està implicat dins del sector agrari ho coneix, que moltes de les reivindicacions que nosaltres demanàvem al principi d'aquestes negociacions en principi se van rechaçar directament, hi havia coses que se ens plantejaven que eren impossibles de realitzar i que només a base de pressió s'han aconseguit alguns canvis. Encara ens queden més i tenim que continuar treballant. Jo crec que anem a aconseguir-ho. I per una altra part, sí que m'agradaria posar el foc en alguna cosa que jo crec que estem fent bé i és, entre tots, donar la imatge que això és un moviment transversal que no té res que veure en un partit polític o en un altre partit polític, sinó que som gent que forma part d'aquest sector citrícola, que estic convençut que n'hi ha gent d'uns partits, de tots, segurament, de tots els partits, i és important que tots se donem compte que nosaltres no estem ni fent campanya electoral per un, ni estem fent campanya electoral per l'altre, sinó que estem treballant per bé dels nostres productors. I jo crec, vos soc sincer, que els polítics, els responsables de les nostres administracions s'estan donant compte d'això i crec que això fa que d'alguna manera se mos recibisca bé. Podem, desde luego, sentir-nos satisfets i jo me sume a la vostra opinió des del punt de vista de que quan vàrem començar tot aquest projecte la majoria de la gent pensava que anava a ser molt difícil que durarem tant de temps junts, no?
la veritat és que nosaltres, jo per almenys crec que podem donar les gràcies a tots els que participem en la plataforma, perquè sobretot la cortesia i la bona relació entre les persones és fonamental per a que al final siguem capaços de que s'aguante i se mantinga aquesta relació. Jo crec que és precís llançar un missatge de cara a les concentracions que vam fer i a el que necessitarem, que ara parlarem d'això, perquè aquesta plataforma no està defensant a l'agricultor, no està defensant al citricultor, està defensant molt més que això, està defensant el patrimoni valencià. Crec que si algo realment els valencians tenim com un patrimoni de molt de temps i a més que té molt que veure en tot el que fem en el dia a dia i en el nostre context, en el nostre territori, en el nostre mig ambient, és l'agricultura. I, bueno, estem parlant de la citricultura, hi ha altres llocs d'armeles, però així estem parlant de la citricultura. No és el mateix. Els nostres municipis en aquesta citricultura en marxa que els nostres municipis tot ple d'albarzers per tot el terme. No és el mateix, no és ni paregut. És més, és una forma de vida, ho hem dit moltes vegades, de més de 200 anys, que el lògic i el normal és que peleem tot el que puguem, que lluitem tot el que puguem per mantenir-ho. Entonces, la crida que jo volia fer és una crida a les persones, i jo sé que ens sumem tots, en quant a que és fonamental que quan aquesta plataforma a vostès es crida tant en les concentracions de l'altre dia com a les manifestacions, que parlarem en breu al respecte de poder-les ficar en marxa, considere que és importantíssim que cada persona pense que la citricultura té molt que veure en ell. I té molt que veure en ell perquè, per una banda, estem parlant d'una activitat econòmica molt repartida, minifundi, i per tant, quan se repleguen diners, se repleguen d'una manera molt repartida. I al ser aixina, i no ser ninguna gran quantitat que la gent se podia pensar en invertir, al final, aquests diners se gasten la majoria, però se gasten en el dia a dia, en el funcionament de les cases, en les reparacions. És algo fundamental. Si el minifundista replega diners, ho nota tota la societat. Quan la citricultura funciona bé, tots els bancs del poble, per suposat, el que més ho notava sempre era la Caixa Rural en totes les èpoques aquestes, però la realitat és que se notava l'entrada important de diners i després l'eixida, i ho notaven els que feien reformes, els fusters, els llanderos, inclús el comerç xicotet del poble, perquè la gent compra més pantalons, compra més camises, menja millor, tot això se ve a notar. Per tant, la crida és que, per favor, quan ens sentim parlar amb nosaltres, no diguin, ja estan ahí, és de l'agricultura, és de la citricultura. Estem en aquests moments plantejant-los un problema que entenem que salta el que és només el problema del citricultor. És un problema de la societat en la que vivim. Si nosaltres no som capaços de salvar aquest problema, anem a trobar-nos en un problema gros, que, evidentment, sempre s'eix de tot, però no ho tindrem fàcil. A mi m'agradaria, per almenys, que fareu una crida al respecte d'això que acaba de reflexionar. Com ho veieu vosaltres? Comencem per Carles, en aquest moment. Me referís que al fet de fer una crida a la gent és un problema només de l'agricultor o emboliquem a tota la societat? No, jo pense que la societat ho té clar. És un missatge que ha recalcat la plataforma des del primer dia, que així no només se l'ajuda la part productora, en aquests moments se l'està jugant els puestos d'ocupació, tota la indústria complementària al nostre sector també s'està jugant un paper important. Després, per donar alguna xifra, així que moltes vegades les xifres sempre llamen molt l'atenció, el transport, només en transport, en tràilers s'envien més de 180.000 tràilers de fruita. Imagineu-vos el volum que és això econòmic i d'altres sectors del transport. O sigui que és una cadena, aquesta cadena agroalimentària que tantes vegades parlem, que el que està generant el valor de tota aquesta cadena és el que menys està percibint i estan ofegant el que realment està creant tot aquest valor. La lectura n'hi ha que donar és això, és que aquell que està generant aquest valor és el que està a punt de morir i desaparèixer i està en una situació crítica. I el problema no es deixa soles. I, efectivament, és molt evident que al final se tenen que implicar. Per això jo he començat la meva intervenció agraint a la gent que no era pròpia del sector, que pense que
que va haver molta gent que no era pròpia del sector que va eixir aquest dia. I es demanarem que seguisquen així. N'hi ha que continuar en aquesta línia i tenim que demanar-los que estiguen al nostre costat. Un missatge de José Vicente també. Simplement dir-vos el mateix, transmitir-vos la importància d'estar al costat d'un sector que representa un percentatge del producte interior brut de la nostra província molt important. En quant a puestos de treball directes i indirectes, com bé ha comentat Carles, no és només el tema del transport, està el tema dels almacens, els collidors, hi ha moltíssima gent que treballa en aquesta campanya precisament per el producte que fem, els agricultors i els llauradors en general. El que devem de fer és potenciar això i fer que la nostra forma de vida, no ens tenim que oblidar que això és una forma de vida, no desaparega. Al final, nosaltres, jo parlo per mi, jo visc en Borriana, i jo crec que jo no entendria Borriana o el meu terme sense eixir i veure-la rodejada de tarongers. És algo que tenim que cuidar des del punt de vista econòmic, des del punt de vista social, des del punt de vista cultural i des del punt de vista del mig ambient, que no tenim que oblidar-nos que el cítric és un arbre que en quant al mig ambient és fantàstic per la reconversió del CO2 i tot aquest tipus d'ecologisme del que tant se parla. Un tema del que, a més, i això tindríem que dedicar-li una altra taula, segurament, però tindríem que plantejar-nos per què en el sector forestal sí que se recibeixen ajudes per aquests conceptes i en el sector citrícola no se recibeix. Però bueno, entenc que això seria per un altre dia. Però no estaria mal que algun dia parlarem. César, ràpidament, per lo menos, tu estàs en un ajuntament, eres regidor, i per tant la visió teua és la visió d'una problemàtica que pugui tindre un municipi que al fi i al cap suposa que serà per tots igual. Com ho veu vosaltres des de la responsabilitat d'un regidor? Jo entenc que una imatge clara de conforme se veu el problema i el canvi gran és la plataforma per la dignitat del llaurador. El que estiguen organitzacions agràries, associacions de llauradors, cooperatives, sindicats de rec, associacions de pous, doncs seria lo normal. La diferència quina és? La diferència és que els pobles, la gent del poble, la gent que en teoria està o no està vinculant la citricultura, s'està volcant també. Del moment estan els ajuntaments, no és un ajuntament no es composa per un equip de govern o uns consellers, se composa tota la població. I la població és la que està recolzant aquesta plataforma perquè entenem que és la nostra forma de vida. Està clar que s'ha diversificat molt l'economia, tenim indústria, tenim construcció, tenim serveis, tenim turisme, però la font de riquesa inicial de la nostra zona és la citricultura. I ja no sols això, sinó és part del nostre patrimoni i tant que se parla de defensar culturalment tot el que és patrimoni nostre, doncs tenim que defensar com a patrimoni la nostra citricultura, el nostre munifundi, les nostres xicotetes empreses, xicotets productors que van al camp, que o bé se cultiven ells la seva terra o bé la donen a fer a una cooperativa per a que puguen tratar-li els seus camps i que al final li té que donar un xicotet rendiment perquè puga reinvertir-lo en la seva finca, no anar cada any a pèrdues. I aquest xicotet rendiment el gasta efectivament en el seu poble, perquè és el que tu dies antes, són xicotetes empreses que no van a invertir en coses de fora, sinó que van a gastar-se aquests diners en la pròpia població. I la gent de la població ho ha entès, i per això el respaldo a les concentracions per part de tota la població, els comerços que van tancar aquest dia per a sumar-se al problema no dels llauradors, al problema del poble. Més te diré, també va haver alguns empreses agrícoles que no van tancar perquè entenen que tenien faena. Doncs bueno, tindrem que canviar aquesta visió, tindrem que canviar aquesta mentalitat i tindrem que tots els del camp, per supost, entendre que si no ens fem visible pot estar treballant avui i el lloc de treball deixar-se'l ja a partir d'ara perquè ja no existirà, i les empreses del voltant, la ciutadania en general, se té que volcar també en aquest problema perquè és un problema de la nostra comunitat, de la forma que entenem la nostra comunitat valenciana. Estem defendent el nostre patrimoni, que no és tan sols l'economia del citricultor, pareix que siga. Anem a tallar el programa a mitant i continuarem, però antes que res només una pregunta. César, quantes vegades li hem demanat al president de la Generalitat que ens reba, que tinga l'honor o la satisfacció de que anem a explicar-li el que ens passa? Bueno, pues
La Plataforma per la Dignitat del Llaurador li ha enviat algunes cartes. Està clar que el president té a bé derivar-nos o delegar en algú per a que ens pugui atendre. Ens va atendre en una ocasió la consellera d'Agricultura, es va atès moltes vegades el secretari autonòmic, s'ha atès inclús el delegat en Castelló de Presidència. No hem tingut ocasió de transmitir-li encara les nostres reivindicacions al president de la Generalitat, però entenem que si estem parlant que en el Ministeri ens tenen que fer cas i en el Ministeri són els que tenen la potestat d'anar a Brussel·les i defendre el nostre, doncs el màxim dignatari, el màxim representant que tenim tots els valencians tindria que agarrar aquesta bandera en la mà i anar-se'n al Ministeri per això, o bé atendre-nos, que tampoc és una cosa primordial, però si no ens atén, per almenys que sí que agarri aquesta bandera i que sí que prenga aquesta empresa per nosaltres. A mi sí que m'agradaria enviar un missatge al respecte de que estem conformes de que el president de la Generalitat està al dia de tot el que passa, de que després estan el secretari autonòmic, la consellera, de que a més estan les organitzacions agràries en les quals ells se reuneixen contínuament, estan també la Federació de Cooperatives, està la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, però és que així estem parlant d'un moviment, d'una comarca, un moviment seriós, un moviment que ens ho hem agarrat amb moltes ganes, en el que tots aquests que estem representats per altres en un moment donat, però així n'hi ha una sensibilitat molt gran que entenem que el que més ens agradaria és que el president tinguera bé a rebre als representants de la plataforma i poder tindre la satisfacció de sentir-nos arropats per el president dels valencians, per fer cap del president de tots. Crec que l'esforç que estem fent ens ho mereixem. Anem a tallar un momentet el programa, anem a continuar d'ací un segon, fem un impàs i continuem en seguida.